Ana Pastor y Pío García Escudero, elegidos presidente del Congreso y del Senado. ¿Qué tal? Muy buenas noches, es la principal noticia de hoy. Se han constituido las Cámara Alta y la Cámara Baja del Parlamento Nacional, cosa que no gusta a la izquierda porque todos los cargos importantes se han ido al Partido Popular. Lo contamos todo y esto es Z Día. Ana Pastor promet diàleg i després de ser triada presidenta del Congrés. Els vots del Partit Popular i Ciutadans han bastat per a l'elecció de la ja exministra de Foment en segona votació. Ximo si definit defineix la Volvo Ocean Race com un projecte a llarg termini que no ha de saber de conjuntures. Defensa que es caracteritzarà per la seva bona gestió per a demostrar que des del públic es pot ser molt eficient. La factoria Fort d'Almosafès anuncia una reducció de plantilla de més de 400 treballadors. L'empresa passarà a produir 1.700 unitats diàries a partir de setembre, en comptes de les 2.000 que tenia previstes. La Generalitat impulsa un nou decret per agilitar el procés de tramitació de la renda garantida de ciutadania. El pla familiar d'inserció no serà determinant per a la concessió d'esta ajuda que augmenta el seu pressupost. Comencem. La diputada del PP, Anna Pastor, ha sigut escollida avui nova presidenta del Congrés dels Diputats de la 12 legislatura. Encara que el vot és secret i en urna, tot indica que Pastor ha obtingut els vots de la seva formació i de Ciudadanos. Per la seva banda, el senador del PP, Pío García Escudero, ha sigut reelegit per majoria absoluta president de la Cambra Alta. Queda en conseqüència proclamada presidenta del Congrés dels Diputats la diputada doña Ana María Pastor Julián. Ana Pastor, elegida presidenta del Congreso, lo ha conseguido en la segunda votación, por mayoría de 169 votos para ella frente a los 155 del anterior presidente del Congreso, Pachi López. Se han contado 25 votos en blanco. El voto es secreto, pero Pastor habría obtenido la suma de votos del PP y de Ciudadanos. Peso y Podemos habrían apoyado a Pachi López en esta segunda votación. PP y Ciudadanos tendrán una mayoría de bloqueo en la mesa con cinco de los nueve puestos en este órgano de la Cámara. Ha resultado elegido presidente del Senado el excelentísimo señor don Pío García Escudero. En el Senado el popular Pío García Escudero ha sido reelegido presidente por mayoría absoluta con el apoyo de 151 parlamentarios, 144 de su grupo. Y el nomenamen de pastor de Isaba destapada la cartera de fomento, pero su el ministro de Justicia en funciones, Rafael Catalá, asumirá los asuntos de este ministerio. Además de liderar Justicia al septiembre de 2014, Rafael Catalá era el secretario de Estado de Infraestructuras. Rafael Catalá, ministro de Justicia en funciones, se encargará también de la cartera de fomento. Este cambio en el equipo de Gobierno se ha publicado hoy en el Boletín Oficial del Estado, después de que la hasta ahora ministra de Fomento, Ana Pastor, fuera ayer propuesta para presidir el Congreso de los Diputados. La candidatura de Ana Pastor llega tras el acuerdo alcanzado entre el Partido Popular y Ciudadanos para repartirse la mesa de la Cámara. El líder de Ciudadanos, Albert Rivera, había vetado previamente las propuestas del ministro del Interior, Jorge Fernández Díaz, y de la secretaria general del PP, María Dolores de Cospedal. Catalá, madrileño de 55 años, es notario de profesión y asume ahora su segundo ministerio tras dos años de experiencia dirigiendo la cartera de justicia, en la que sustituyó a Alberto Ruiz Gallardón durante la anterior legislatura en septiembre de 2014. Previamente, Catalá había ocupado los cargos de secretario de Estado de Justicia y también de secretario de Estado de Infraestructura, Transporte y Vivienda. La sessió constitutiva de les càmeres ha deixat alguna que altra anècdota. Els senadors nacionalistes i els de Unidos Podemos han acatat la Constitució amb diversos mateix, matisos, això sí, la qual cosa ha provocat algun esbronc. El més honor ha sigut sense dubte el que s'ha portat l'exalcaldessa de València i senadora popular Rita Barberà, després de xurar la Constitució i mentre tornava al seu escop. Díaz, José Ramón. ¿Juráis o prometéis acatar la Constitución? Sí, juro. Habiendo acatado la Constitución, habéis adquirido la condición plena de senadora enhorabuena. silencio. <mira> Y a nivel autonómico, hoy el presidente de la Generalitat, Chimo Puig, se ha compromiso a realizar una buena gestión de la próxima edición de la Volta al vela Volvo Ocean Race. Por cuarta vegada consecutiva, irá de Alicante en 2017 y será un ejemplo de trabajo público eficiente. Con la finalidad de convertir la Volvo Ocean Race en un emblema de la ciudad de Alicante y del conjunto de la comunidad valenciana, el Consejo constituirá un comité institucional formado por entidades públicas y privadas alicantinas. Tienen que estar todos los agentes económicos y sociales involucrados, porque esta es una operación para todos, es una operación inclusiva, una operación que tiene que unir a los alicantinos y tiene que unir también al conjunto de la comunidad. Por otro lado, el presidente Chimopuch ha remarcado que el evento deportivo se caracterizará por su buena gestión, demostrando que desde lo público se puede ser eficiente. En este sentido, ha enfatizado que es esencial extraer todo el rendimiento posible a esta gran operación colectiva. Es un proyecto, por tanto, a largo plazo, que no tiene eh, que saber de coyunturas, que tiene que ir más allá, por supuesto, va más allá de una legislatura, va más allá de quién gobierna en cada momento, porque es lo fundamental. Lo fundamental de los países, y en este caso también de nuestra comunidad, es tener una visión a medio y largo plazo para recuperar desde luego nuestra presencia, nuestra reputación, pero desde luego también para alcanzar nuevas metas. El cap del Conseil ha calificado la regata como una apuesta segura, resaltando el beneficio económico y social que aporta no solo a la capital alicantina, sino al conjunto de la comunidad valenciana. La Comisión de Investigación del Castaúm en el Ayuntamiento de Valencia es rependrá el próximo 13 de septiembre. Així s'ha acordat després de la sessió d'avui, en què els assistents del PP han decidit no declarar i altres dos han comunicat que no acudien perquè han deixat de ser personal al servici de l'Ajuntament de València. La comissió ha aprovat demanar als servicis jurídics municipals que determinen si el consistori pot personar-se com a acusació particular o popular en la peça separada del sumari relativa als contractes. D'altra banda, també el representant del PP ha demanat que s'investigui el finançament de la resta de partits, especialment el de Ciutadans. D'altra banda, avui els valencians ja hem notat l'esperada ona de calor. La comunitat valenciana ha clarejat amb cels buidats i temperatures màximes en ascens que han sigut significativament altes a l'interior de la província de València. Així s'han aconseguit els 38 graus a Ontinyent i els 37 a Requena, segons l'Agència Estatal de Meteorologia. Això sí, encara que avui la calor ha sigut protagonista, demà augmentarà la nuvolositat i a l'interior de València i Castelló podria haver ruïssats amb tempesta a la vesprada. Les Corts han proposat avui a Josep López per a presidir la nova radiotelevisió valenciana. L'excorresponsal a Brussel·les de Canal 9, Josep López, podria ocupar la presidència de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació. Avui ha finalitzat el termini per a presentar la proposta que es sometrerà a votació en el ple de la setmana que ve. A més, també seran tirades les 10 persones que compondran Consell del Nou Ens Públic. Qui ha sigut descartada és la cineasta Pilar Pérez. Els partits Compromís i Ciutadans han sol·licitat que no hi haguera noms vinculats a partits i Pérez és actualment assessora de Ximo Puig en matèria audiovisual. Oui, a més, s'ha publicat en el Diari Oficial de la Comunitat Valenciana la llei de la nova radiotelevisió valenciana. Serà demà dimecres quan entra en vigor permanentment la posada en marxa del nou mitjà audiovisual autonòmic. A partir d'aquest moment, la Corporació Valenciana serà l'encarregada de la prestació del servei públic audiovisual a través de dos canals de televisió, dos de ràdio i una plataforma multimèdia. Cal recordar que aquesta llei de radiodifusió es va aprovar el dijous passat pel ple de les Corts Valencianes sense cap vot en contra. I canviem de tema i parlem de sanitat, perquè reduïs la demora de la llista quirúrgica a la comunitat valenciana. Així ho ha anunciat avui la consellera de Sanitat, Carmen Montón, qui ha informat de les dades corresponents al passat mes de juny. La llista d'espera s'ha reduït de 7 dies respecte al mes de març, un descens que suposa per als pacients una demora mitjana de 98 dies. Montón ha assegurat que esta reducció ha sigut possible gràcies a l'extensió de la jornada de vesprada i a l'augment dels autoconcerts. El Departament de Salut de la Ribera i el sindicat signen el quart conveni col·lectiu. Es tracta d'un fet històric per a l'organització al ser la primera vegada que el conveni compta amb el suport de tots els sindicats. El quart conveni col·lectiu del Departament de Salut de la Ribera ja està signat. CESIF, Comisión Sobreres, Convergencia Estatal de Metges, UGT i CIMAT han recotxat de forma unànime este conveni, un fet històric per a l'organització. Amb la seva aprovació s'aporta seguretat i estabilitat als empleats del departament gestionat per Ribera Salut, increment salariats per a totes les categories professionals, reduccions de jornada, major conciliació de la vida laboral i familiar i més hores per a la formació retribuïda són algunes de les millores que s'inclouen en el quart conveni col·lectiu. La seva aprovació s'intonitza organitzar la perfecció amb els valors de Ribera Salut i és que el grup confia en el compromís dels professionals amb els ciutadans. A més, aposta per la qualitat, la formació i el desenvolupament professional dels seus empleats. El document serà sancionat per l'administració en els pròxims dies i estarà en vigor fins a la finalització de l'any 2018. I s'incrementen els casos de violència de gènere en l'Audiència de València. La secció primera de l'Audiència Provincial ha registrat un increment de més del 160% en assumptes de violència masclista durant el primer semestre de l'any. A més destaca que aquests casos estan afectant a nombroses joves de primerenca edat. Són dades que avui ha presentat el president de l'Audiència de València, Fernando de Rosa. En el balanç estadístic també ressalta la capacitat de resposta de les 11 seccions que integren l'Audiència. I és que, segons de Rosa, l'Audiència de València és una de les més ràpides d'Espanya amb una mitjana de dos mesos de resposta. Nou decret anunciat per la vicepresidenta del Consell, Mònica Oltra, té com a objectiu agilitar el procés de tramitació de la renda garantida de ciutadania. Per això, el pla familiar d'inserció no serà determinant per a la concessió d'esta ajuda en aquells casos en què l'administració tarda més de dos mesos per a la seva elaboració. La vicepresidenta del Consell i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, ha anunciat que el seu departament ha elaborat un decret llei amb l'objectiu d'agilitzar la tramitació de la renda garantida de ciutadania. Què anem a fer? Que el pla d'inserció familiar ja no paralitze la tramitació de la renda. De manera que quan una persona sol·licita l'ajuda i als dos mesos no s'ha elaborat el pla d'inserció familiar, se tramite directament l'ajuda. Ja no ens esperem a que aquest pla d'inserció estigui que depèn també de la tasca que tinguin en l'Ajuntament, en els serveis socials de base, pot demorar-se mesos i mesos. Oltra ha manifestat que en aquest any de govern ja s'han pres mesures importants, com incrementar el pressupost destinat a la renda garantida dels 29 milions en 2015 als 39 d'aquest any. El crèdit ampliable què significa? Significa que protegim el dret de les persones independentment des que s'esgote la partida pressupostària. És a dir, que si n'hi ha més sol·licituds i si n'hi ha més persones que tenen dret, encara que s'haja esgotat els 39 milions d'euros, i aquest crèdit s'amplia. Perquè primer està el dret i el que ha de fer el pressupost és cobrir aquest dret. Perquè un dret que depèn de les disponibilitats pressupostàries, que era diguem, el mantra de l'antic govern del Partit Popular, no és un dret. A més, la vicepresidenta ha afirmat que era necessari tramitar de forma urgent aquest decret llei per canviar i millorar la vida de les persones. Fa 11 anys, Patricia Campos es va convertir en la única i primera dona pilot de reactor en l'armada. Ara confia en que la seva experiència explicada en el seu llibre Tierra, Mar i Aire s'esbrisca perquè altres lesbianes o dones que entren a l'exèrcit tinguin les coses més fàcils. Esta Castellonenca busca estimular la mente de las personas para que vean que los dones y los homosexuales son también seres humanos y profesionales. Asegura que el corps siempre será de piloto militar, pero va a haber de ir per la segua condición sexual. Yo soy piloto militar y mi corazón eternamente seguirá siendo piloto militar. Lo he dejado por el motivo de, de, de ser lesbiana, no lo he dejado por otra. Y por los valores que compartimos no son los mismos. Yo me he visto forzada a dejar mi situación de militar. No sé en el futuro, como tú dices, si todo el mundo supiera mi condición sexual, si sí cambiaría. Yo creo que no, porque los comentarios que, que se hacen dentro de las Fuerzas Armadas en contra de los homosexuales son muy fuertes, con lo que yo no creo que fuera diferente por el hecho de ser yo. Ford Almussafes ha anunciado una reducción de la cegua plantilla de mes de cuatro en La dirección de la factoría ha comunicado a los trabajadores que en la última retallada de plantilla argumentan que la demanda a Europa de vehículos ha sido menor de la prevista. Havent-se de produir unes 2.000 unitats diàries, s'ha passat a 1.700 des de setembre. Als 400 cal sumar els 160 eventuals que la companyia ja va anunciar que no renovarien al final de mes de juliol. Els acomiadaments han de formalitzar-se el pròxim 1 de setembre. I les marques valencianes impulsen la imatge de la comunitat valenciana. Així es desprèn de l'enquesta realitzada pel Club de Primeres Marques constituït per companyies com el grup Rivera Salut, Consum o Caixa Popular. El qüestionari confirma que la qualitat i la creativitat són els principals atributs que destaquen de les marques valencianes. Per aquest motiu es considera que les empreses competitives seran les que ajuden a millorar la imatge de la marca comunitat. A dia d'avui, el Club de Primeres Marques aporta a l'economia valenciana al voltant de 20.000 empleats i més de 3.000 milions d'euros en de facturació. Y el límite de velocidad a 30 km per hora arriba a la zona marítima de Valencia. Esta zona de Valencia es suma y sí al centro de la ciudad en el límite de velocidad permesa. Desde Wills Carrés, Eugenia Viñes y Isabel de Villena han cambiado sus carteles adoptando una medida impulsada por la rechiduría de movilidad sostenible. De esta forma, los conductores que pasen por las proximidades de la plaza habrán de adoptar una circulación más pausada para cumplir a mi límite de velocidad establecido. Música, teatre, dansa, foc, color, augmentant l'oferta nocturna dels museus principals. València viurà la seva autèntica nit de la fèlia de la Fira de Juliol. Este pròxim dissabte avui hem estat amb el regidor de cultura festiva Pere Fuset, qui ens ha oferit més detalls. La nit del dissabte 23 al diumenge 24 d'este mes a València es viu una nit completament màgica. Es celebra la gran nit de Juliol de la Fira de Juliol 2017 actes repartits per tota la ciutat i fins a ben entrada a la nit perquè els valencians i turistes gaudisquen de la ciutat i tots els seus encants durant les caloreses nit d'estiu. Una jornada de festa que recuperarà el toc de campanes. Tindrem un concert de campanes des de la Torre del Miquelet, tindrem una cavalcada infantil a l'estat de la vesprada de la plaça de Reina, tindrem un concert eh, en obert, després de dècades tornen a tindre concerts en la plaça de l'Ajuntament, també tindrem un concert de Batxoqueta rock a la plaça de Mare Déu, els museus de la ciutat estaran oberts, alguns d'ells fins a les 12 de la nit i uns altres fins a les dos de la matinada i anem a implicar eh, també a molts col·lectius de músics i, i cantants que faran una gran ruta pel, pel barri del, del Carmen. La filosofia d'enguany és ampliar tant el rang i el perfil del públic com les zones en les quals es pot disfrutar d'este clamat esdeveniment. L'objectiu en guany d'esta renovada gran fira de juliol era no només consolidar i ser públic tradicional que tenia la fira, que són la seva majoria gent major que recordava aquell model de fira dels Pabellons de, de l'Albreda, la, sinó també ampliar-ho a altres perfils, a gent més jove, a públic familiar, a xiquets, i portar-ho també als barris. Explicar també que la, que la gran fira també compta amb ells, que també eh, pot eh, acostar-se als seus barris, a les seues places i omplir eh, com hem omplit eh, pobles com Benimàmet, eh, Malilla, el Marítim i tants altres barris també de la ciutat de València de festa. El pròxim 31 de juliol és la batalla de flors amb la qual es posa el fermai d'honor a la Fira de Juliol de València, que per cert ja treta la venda les entrades per a presenciar-la. Benestar Animal impulsa una campanya sobre sensibilització d'abandonament de mascotes. La regidora de l'àrea, Gloria Tello, ha presentat avui esta campanya que ha impulsat l'Ajuntament. Va dirigida a sensibilitzar la població contra esta part pràctica que es tradueix en molts casos en la mort dels animals o la seva supervivència en condicions molt precàries. En el que portem d'any s'han arreplegat quasi 2.000 mascotes abandonades en les instal·lacions municipals. Películas y series de animación de 13 países diferentes son fins al próximo 24 de julio, los protagonistas de la segunda edición del laboratorio Bridging the Gap, iniciativa CACUI, la Escuela Valenciana de Arte y Design, Barreira. Los cortos de animación de creadores de 13 países serán los protagonistas de la segunda edición del laboratorio Bridging the Gap. Desde hoy hasta el 23 de julio, la Escuela Barreira de Arte y Diseño acogerá los proyectos de equipos de todo el mundo. La directora de esta iniciativa, Guadalupe Arensburg, resalta el carácter internacional de este segundo año. Bridging the Gap es un workshop intensivo de animación que tiene una semana de duración para proyectos de largometraje, de serie, de animación de todo el mundo. Hemos seleccionado 12 proyectos que vienen de Colombia, de Chile, de Ecuador, de Filipinas, de Etiopía, de España, de Francia, de Reino Unido. A lo largo de esta semana los jóvenes talentos compartirán sus trabajos con expertos de la industria, que impartirán charlas y les asesorarán con sus ideas. Conferencias y presentaciones de proyectos completarán el calendario de esta segunda edición. Uno de los participantes internacionales es Daniel Jacome, que viene desde Ecuador, donde ha desarrollado una serie de cortometrajes sobre viajes en el tiempo y el imperio inca. El director resalta la importancia de talleres para jóvenes creadores es increíble es que es lo que necesitamos yo en Ecuador represento también el gremio de animación y soy parte de la formación de una red latinoamericana de animadores entonces una de las cosas que hemos estado hablando de hecho ahora estamos en conversaciones con Bridging the Gap porque necesitamos este tipo de laboratorios es decir Bolivia, Ecuador, Uruguay o Paraguay por lo general somos países que estamos en la invisibilidad en cuanto a animación. Hemos hecho cosas, pero no tenemos laboratorios. Bridging the Gap cuenta con la colaboración del Instituto Valenciano de Cultura y forma parte del Plan Estratégico Cultural FES Cultura. Además, la inauguración ha contado con la presencia del cónsul de Colombia en Valencia, Jorge Felipe Carreño, que ha participado en nombre del consulado. Durante los seis días, los participantes tendrán oportunidad de presentar sus proyectos ante profesionales de canales que buscan nuevas obras de animación, como Cartoon Network, Radio Televisión Española o Movistar Plus.